Diferents sectors econòmics de les Balears reclamen que totes les millores que estan negociant les Illes Canàries pel seu arxipèlag també es vegin reflectides a les Balears. La connectivitat entre les illes, diuen, és un eix vertebrador tant econòmic com social. Des de Viva asseguren que per als residents de les Balears interessa més el descompte del 75% entre illes que no una tarifa plana de 30 euros, ja que amb el descompte es pagarien com a màxim 22 euros i mig per trajecte. La realitat és que si aconseguim una tarifa plana, el gran beneficiat seria el no resident. No vol dir que sigui dolent, perquè tots els turistes tindrien un preu més econòmic per viatjar entre illes, però sí que en els residents no seria tan beneficiosa una tarifa plana que no un 75% d'una tarifa topada a un 90 euros. Des de la Cambra de Comerç de Mallorca consideren un aspecte fonamental poder disposar de bonificacions en matèria de transport de mercaderies. Canàries negocia un 100%. Poder tenir els mateixos beneficis, diuen des de la Cambra, seria una manera perquè les illes poguessin exportar en condicions igualitàries a la resta d'empreses de la península. Per sobretot el procés exportador seria una ajuda molt, molt, molt important. Això tenint en compte que avui en dia ens costa més el transport de Palma a Barcelona que de Barcelona a Emirats Àrabes. José Luis Rosas també defensa que ara que s'està negociant un nou règim especial s'hauria d'aprofitar per aconseguir un IVA inferior al de la península pel fet de ser illes. Posa d'exemple Còrsega. I el propi estat francès unilateralment ha baixat l'IVA a Còrsega. Pues, situació com aquesta. I bonificació del transport que tenen també entre la França territorial i l'illa de Còrsega. Pues, coses similars en aquestes. Si tots aquests aspectes s'arriben a aconseguir, suposarien, segons la Cambra, un impacte econòmic important per a les Balears. Si es produïssin, diuen, serien una revolució econòmica i productiva.